I acabo amb la part trista. I si perdem, com diuen alguns convergents, no sumem, Baños, no sumem, no? Van dient. Doncs tampoc està tan, no dic que sigui bo, hem de guanyar. Però si perdem, em pregunto, qui guanya? Guanyen els espanyolistes? Guanyen els unionistes? S'ajuntaran Ciudadanos, PSC, Podemos, PP, tots junts? I si ho fan, podran governar això? Es podran governar a si mateixos? És a dir, el sobiranisme continuarà sent el centre de la vida política catalana. Encara que tinguem 64 diputats, l'independentisme serà sent l'única opció vàlida, viable, enraonada, senzilla, barata i eficient de governar de manera justa aquest país. Perquè l'altra, ja sabem quina és, i a més ni tan sols ells saben quina és la seva opció, perquè hem vist que no tenen tampoc i tampoc s'aclaren si faran un canvi constitucional, una reforma constitucional, un procés constituent, decidir-lo todo para todos, entre todos, sota un arbre una tarda, a parlar de todo, ni tan sols tenen un projecte. Així que hem de guanyar, hem de tindre, evidentment, de 68 a 70 i pico, ja no vull tampoc que somiem masses truites, però si no arribéssim, continuem sent el centre del país, continuem sent l'opció vàlida i continuem sent el múscul del canvi polític. Per això els deia que tant si sumem 68 o més, com si no arribem al 68, necessitem que allò que diuen societat civil, però que no és una altra cosa que el poble organitzat i polititzat, tingui múscul polític. Ja deixem el múscul festiu per aquest estiu, que hi haurà moltes festes majors, no sé quan és la d'Horta. Al setembre. Just abans de l'11. Sí, doncs mira, ja farem la festa d'Horta i ja està. Però nosaltres hem de ser, diguéssim, la xarxa on els partits polítics, quan els agafi l'enèsima depressió, perquè veiem que també els pobres els agafen eufòries i depressions, doncs tinguin la gent organitzada i polititzada per dir-los, escolta, no hi ha una altra opció. I per això molts ens hem fet independentistes, jo soc dels nous, nous, ja fa 15 anys que ho soc, però molta gent hem anat arribant a l'independentisme per decantació, és a dir, per una observació, diria, quasi científica, matemàtica, de que no hi ha una altra via ni una altra opció possible. Primer, perquè ni Espanya escolta, després, perquè encara que escoltés és irreformable, després, perquè encara que la volguessin reformar, no li deixarien reformar altres instàncies superiors, i hem vist a Grècia com qualsevol intent de negociació de qualsevol país acaba amb Brussel·les fotent-li un cop de mà, és a dir, l'única cosa que s'entén és el poder popular organitzat en urnes, als carrers, amb tensió constant política, exigint les seves demandes a partir de partits polítics, però a partir d'una demanda sostinguda als carrers, insisteixo, i a tot arreu on puguem expressar-la.